En primera posició el cavall Ideal, seguit del número 7, Gretoreito. I en tercera posició el cavall Madrileño amb el dorsal número 6. Veiem que estan apretant els cavalls i es mantenen les posicions. Veieu com estan apretant els cavalls, de cara a l'última curva. I el número 6 està guanyant posicions, ha passat en els moments a la primera posició i encara hi ha l'última curva de cara recta de meta. En una certa distància ja veiem que el número 6, el cavall Madrileño, està encarant la recta de meta. En segona posició el número 7, el cavall Gretoreito. I en tercera posició, molt fort aplaudiment, en tercera posició està entrant el cavall Ideal. I en quarta, el cavall Princesa. Donem-los un fort aplaudiment. Genets i cavalls, veniu aquí a la línia de meta per a fer-vos entrega dels trofeus. Recordeu que els trofeus estan donats per xarxa Esports.